Una obra menor econòmicament, però important per facilitar el trànsit de centenars de vianants cada dia. Salou repararà el paviment de les voreres de l'avinguda Pere Moles. L'actuació afecta més d'un miler de metres quadrats de paviment, també de zones d'aparcament malmesos pel pas dels anys i per la força de les arrels. Ara s'invertiran prop de 50.000 euros per adequar el tram salouenc del passeig que va des de Port Halley i fins al nucli urbà. S'intervindrà a diferents punts de tots dos cantons del vial per adequar un passeig que no ha experimentat canvis substancials des del sorgiment de Port Aventura fa un quart de segle. El projecte ha sortit ara a licitació i preveu iniciar-se a principis de l'any vinent.